bon dia a tothom, bons dies a tots. Farem una, una valoració de la situació política de la setmana i començarem pel col·laborat del Constitucional. Pel col·laborat del Constitucional i pels actors secundaris i pels actors poc preparats per ser presidents de la Generalitat. Estem parlant del president Montilla, lògicament, perquè tenir un president de la Generalitat que diu frases com que cap tribunal ni cap sentència, i en definitiva l'estat de dret, privarà Catalunya d'aconseguir els nostres propòsits, és evidentment un president que no té en compte les seves funcions com a tal. El president de la Generalitat és el representant ordinari de l'Estat a Catalunya, a més a més de ser president de l'autogovern de Catalunya. Per tant, està incomplint una de les seves dues funcions, que és fer de representant leial de l'Estat a Catalunya. A un li pot agradar una sentència, a un li pot desagradar. El que no pot fer un president de la Generalitat de tots els catalans, si és que ho és de tots, que aquest és el nostre dubte, és dir que ningú, ni una sentència, ni un jutge, ni l'estat de dret, frenarà el que ell considera que és Catalunya. Clar. I en aquesta frase hi ha dos problemes. Primer, que no respecta l'estat de dret. I segon, que el senyor Montilla confon Catalunya novament, com va fer el president Pujol, amb si mateix, amb el seu partit o amb el seu govern. Per tant, ningú està frenant a ningú. El tribunal el que ha de fer és adequar l'Estatut a la Constitució. I això ho ha de fer, sí o sí, és la seva obligació, i estem parlant de dret, no estem parlant d'opinió política. I parlant, el president el que hauria de fer és respectar això i no fer més pressió, ni més xantatge, ni més coacció, ni anar demanant a un tribunal doncs, que si no té moralitat, que si és incompetent... Escolti'm, qui és incompetent són aquells que han fet una norma inconstitucional. I nosaltres ja ho hem dit, i ho tornem a repetir, si hi ha sentència del Constitucional on s'adecuïn alguns articles a la Constitució, que per tant voldrà dir que l'Estatut que va sortir era inconstitucional, aquells que el van impulsar, aquells que l'han defensat, han de dimitir. I això vol dir que el seu Montilla ha de dimitir i convocar eleccions immediatament. No podem tenir presidents que es dediquen a pressionar els tribunals i presidents que, a més a més, són dolents fent normes, perquè fer normes inconstitucional, inconstitucionals és d'un mal, mal govern i portar normes a aquest Parlament inconstitucionals és d'un mal govern. Per tant, no volem governs que afegin normes inconstitucionals, volem governs que afegin normes constitucionals. I per tant, necessitaríem un nou govern que sortís d'aquest Parlament. I en aquest sentit, parlant de normes inconstitucionals i de mala feina o feina mal feta, hem de parlar de la llei de consultes, que ja sé que ho hem dit moltes vegades a aquesta tribuna i vostès m'ho hauran sentit dir una altra vegada, però ja els hi dic, una altra vegada els fets ens donen la raó. Des de Ciutadans, en el debat de llei de consultes, vam ser l'únic partit que vam advertir de que aquell era un instrument de confrontació, de que aquell, aquell, aquella llei podia tenir visos d'inconstitucionalitat, de que aquella llei només interessava a l'independentisme i això sí, el senyor Montilla, que lògicament perseguia la cadira havia de fer tot el que calgués. Doncs bé, la llei Ibarretxe catalana, és a dir, la llei Montilla, la llei de consultes, ara el govern d'Espanya, del PSOE, diu que és molt probable que sigui inconstitucional i la portarà probablement al Constitucional. Des de Ciutadans, lògicament, li demanem al PSOE que faci el que no ha fet, que faci el que no ha sigut capaç de dir-li al senyor Montilla, que no poden fer lleis inconstitucionals des d'aquest Parlament, que el govern liderat per un socialista no pot fer lleis inconstitucionals. Per tant, nosaltres, lògicament, creiem que aquesta llei ha de ser portada al tribunal, però sobretot creiem que aquesta llei és un instrument magnífic per a la confrontació, és un instrument magnífic per a aquells que estaven interessats en impulsar la que era el tripartit, i Convergència i Unió, que com va demostrar la votació de la mesa, quan va votar a favor de la tramitació de la ILP per al referèndum independentista, també va dir que volia aquesta llei en definitiva, perquè l'està utilitzant. Per tant, la llei de consultes és un instrument de confrontació, la llei Montilla, que és l'equivalent a la llei Barretxe al País Basc, i aquesta llei Montilla l'únic que busca és buscar el marc perfecte per buscar la confrontació entre el Parlament de Catalunya i el Congrés dels Diputats. I nosaltres des de Ciutadans no volem confrontació, volem convivència. I no volem dividir els catalans entre bons i dolents i aixecar fronteres, volem conviure. Com que volem conviure, no volem demanar a la gent si s'estima més a ser mare o al seu pare. No volem preguntar-li a la gent si vol aixecar fronteres. El que volem preguntar-li a la gent és allò que ens uneix. La feina, el treball, la situació econòmica... Allò que ara mateix és prioritat per Catalunya. Per tant, nosaltres creiem que el PSOE ha de portar aquesta llei al Constitucional, però també ens fem una pregunta per què el PSOE ara ha de portar aquesta llei constitucional? Per què el PSOE no li va dir al seu senyor Montilla, el president de la Generalitat, que és el PSC, que no tirés endavant aquesta llei? Per què ho va fer? Doncs probablement perquè el PSOE i el PSC porten jugant això durant 30 anys de dir una cosa aquí i una altra a Madrid. I és el que estem trobant un altre cop. Mentre el president socialista de Catalunya impulsa una llei per poder fer referèndums independentistes, el president del govern espanyol diu que la llei que impulsa el seu company de federació és inconstitucional. Aquesta és la grandesa, permeti'm la ironia, la grandesa del PSOE-PSC, aquest, gran, aquest gran engany per a molts votants i per a molts ciutadans de Catalunya que suposa dir una cosa i la contrària sota unes mateixes sigles o sota una mateixa llista electoral. Per tant, nosaltres creiem que aquesta llei ha de ser declarada inconstitucional i aquesta llei deriva de l'Estatut. La qüestió és, si hi hagués hagut sentència que hagués dit que no es podia fer o que era inconstitucional l'article del que deriva la llei de consultes, avui no tindríem aquest problema perquè no hi hauria llei de consultes redactada tal com està. No hi, hauria, no hi hauria un instrument per poder crear confrontació entre territoris. No el tindríem. El tenim perquè l'Estatut ho permet. I quan hi ha gent que diu que l'Estatut vol més autogovern, no és cert. L'Estatut el que vol són crear elements per trencar la convivència, com és aquest cas, o com per trencar conceptes tan importants com la defensa de la igualtat entre tots els ciutadans espanyols, o com trencar conceptes tan importants com defensar les llibertats individuals a Catalunya. I jo crec que se'ns oblida de vegades, o alguns volen fer oblidar, el que van aprovar i el que van impulsar que sabien que era inconstitucional. Per tant, hem de fer neteja, hem de fer neteja i fer un govern proper a la ciutadania, un govern pròxim en el temps que no faci lleis inconstitucionals. Aquest Parlament ha d'aprendre, i hem d'aprendre tots plegats, que hem de conviure i que hem de fer lleis que representin els ciutadans de Catalunya, si pot ser a tots, si pot ser a tots. I per tant no podem fer lleis eh, per intentar confrontar la ciutadania o per intentar que uns grups estiguin eh, treballant per la independència i uns altres defensant l'estat autonòmic. Hem d'intentar treballar en el nostre marc de convivència, que és l'estat autonòmic, i no és la independència. Per altra banda, i parlant de fer neteja, parlem del cas Palau, els vull avançar una valoració i alguna notícia respecte a la comissió d'investigació del Palau fent balanç d'aquests dies que portem, d'aquestes més de 30 compareixences, podem arribar a tres conclusions. Primer, tenim clars indicis que poden haver-hi delictes vinculats al finançament irregular de fundacions amb diner públic del Palau de la Música. Què vol dir això? Que des de Ciutadans demanarem a la mesa del Parlament que es traslladin les conclusions i les proves que han sortit en aquesta comissió a la Fiscalia perquè actuï si es cau. Per tant, el que farem des del Parlament és el treball que s'ha fet, traslladar-ho a la Fiscalia perquè vegi si hi ha delictes o no relatius a aquest finançament possible o no de partits polítics i de, de fundacions vinculades a partits polítics. Això és el que ens toca. Per tant, aquesta és una primera conclusió. Hem vist indicis clars, silencis molt clars, treballadors que han passat per aquí, testimonis importants que han deixat ben clar que hi havia factures falses que no existien, o millor dit, que algú havia rebut els serveis i s'havia pagat amb els diners del Palau. I això, una de dos, o no hi havia el servei i un empresari s'ha embutxacat uns diners, o l'empresari va fer el servei i li va fer per a algun tercer que no surt en els papers. I aquest tercer s'ha de saber qui és, i això ho ha de dir la Fiscalia, perquè al Parlament, com vostès van veure, no tenim més instruments possibles per fer parlar i compareixer els ciutadans. Haurà de ser, en tot cas, per mandat judicial, o la Fiscalia haurà d'emprendre mesures una querella o el que cregui convenient. Per tant, li traslladarem i li demanarem el trasllat des de Ciutadans d'aquestes conclusions. Segona conclusió de la comissió fins ara. El tema de l'hotel del Palau està sobre la taula, és objecte de la comissió, és objecte de la comissió, perquè per això ha vingut el senyor Valderrama, propietari dels hotels Olivia, per això ha vingut aquí la senyora Turo per parlar de l'hotel i per això ha de venir aquí el senyor Castells. Per això ha de venir aquí el senyor Castells. Per el mateix que ha vingut la responsable de patrimoni i pel mateix que va venir el senyor Valderrama. Per, per, aquests motius, per aquests mateixos motius ha de venir el conseller Castells. Ningú entendria que el conseller Castells tingués un privilegi respecte a un empresari, respecte a la senyora Turo o respecte a qualsevol altre testimoni. Per tant, els indicis és que l'objecte de la comissió és el que és, que és el cas del Palau i és la realitat, i per això el tripartit va acceptar algunes compareixences i ara el tripartit, perquè veu que alguns dels seus càrrecs estan passant per la, pel jutjat, per testificar, o ja veurem si alguns per quedar-se amb alguna cosa més, com hem vist ahir mateix amb el senyor Massaguer, doncs la realitat és aquesta i nosaltres el que volem constatar és que és l'objecte i el senyor Castells ha de venir. Sabem que el tripartit vol vetar la compareixença del senyor Castells en seu de la comissió d'investigació. Sabem que es volen construir una compareixença perfecta, idíl·lica, idònia, bucòlica, en l'àmbit de la conselleria o de la comissió d'economia. Que volen fer un discurs sobre la transparència com el que va fer el senyor Castells el dia a l'oficina antifrau. Molt bé, doncs per això no cal que vingui al Parlament el senyor Castells. Si el que vol fer és un discurs sobre la transparència i la honorabilitat i la grandesa moral del tripartit. No cal que vingui al Parlament. El que ha de venir el senyor Castells, amb humilitat, és al Parlament a sotmetre's a les preguntes de la comissió igual que ho ha fet la senyora Turu o el senyor Valderrama. Igual, exactament igual, ni més ni menys. Per tant, li demanem al tripartit, sisplau, que no es carregui aquesta comissió, que aquesta comissió tregui conclusions de la Trias Fargas, de la, del finançament o no irregular, però també del cas Palau. Ningú entendria que no fos així. I tercera conclusió. Per tant, com entenen, nosaltres demanem, ja li avanço, lògicament que el seu Castells comparegui a la comissió d'investigació. I tercera conclusió de la, del, del, del que hem vist avui. Ningú està posant l'ull, només ciutadans en aquest cas, sobre un tema fonamental. Al marge del cas de l'hotel, al marge del cas de la Trias Fargas, hi ha un problema de fons amb el cas del Palau, que és qui controlava els fons públics del Consorci quines entitats estaven presents al Consorci i no van fer res. Quines entitats no van llegir o no van voler veure les alertes i les alarmes que saltaven. I aquest és el veritable problema. Els ciutadans es preguntaran segurament com poden fugir 31 milions d'euros del Palau. No es pregunten només què ha passat amb l'hotel i què ha passat amb la Trias Fargas, que són 5,6 milions d'euros i 600.000 euros, sinó que els ciutadans es pregunten com pot ser que amb els diners públics d'un consorci públic, els recordo que el consorci és públic, han fugit els diners. Hem tingut indicis, quan va venir el director Caixa Catalunya i altres, els interventors, que ens han dit que el senyor Montull i el senyor Millet tenien poders per actuar en el Consorci. Per tant, el Consorci que era públic, que presidia en seu dia el senyor Jordi Pujol, que presideix avui dia el senyor, eh, senyor Montilla, que va presidir el senyor Maragall, aquell mateix Consorci de diner públic és el que el senyor Millet i Montull havien convertit en la seva masia. En la seva masia. I per tant la pregunta és, per què uns senyors poden convertir un consorci de diner públic i de gestió pública en la seva masia? Qui ha permès que el consorci del Palau sigui la masia Can Millet i Can Montull? Qui ho ha permès? Doncs no podem convertir, en aquest cas, consorcis en masies. El que hem de fer és tenir consorcis de diner públic gestionat correctament i conforme a l'estat de dret. Sabem, segons l'indici que ens va portar la síndica de comptes, que no hi havien aprovat per estatuts les delegacions de funcions en el senyor Montull i el senyor Millet. El patronat era qui tenia la responsabilitat de gestió del consorci, és a dir, el senyor Pujol, el senyor Maragall, el senyor Montilla i tots els representants de les entitats. Ahir ens ho va dir, el senyor Fernández va dir, escolti'm, ho va dir molt clarament, vostès hi endavant, no ho vam poder veure, va dir, un poder no es concedeix unilateralment, un poder es concedeix des d'una persona que té potestats a una altra. Què volia dir? que el senyor Millet i el seu Montull qui li va donar poders va ser les entitats públiques, la Generalitat, l'Ajuntament, el Ministeri o la Diputació. I aquests són els nostres representants. I nosaltres, els Ciutadans, volem conèixer això. És per això que els avanço que avui registrarem una petició de documentació nova a la Comissió del Parlament, a la Comissió d'Investigació, demanant tots els patrons que han format part en aquests últims 10 anys del Consorci i totes les actes on s'hagin aprovat poders delegats o poders concedits amb el suposat Consell Executiu que estava al capdavant el senyor Millet o el seu Montull. Volem conèixer quins representants polítics van delegar contra el que deia els propis estatuts del Consorci, contra el que diu l'Estat de Dret, que van delegar funcions i potestats econòmiques en aquestes persones. Nosaltres no podíem controlar l'Orfeo, és cert. Nosaltres no podíem controlar del tot la Fundació Palau, és cert, però sí que teníem l'obligació com a entitats públiques, la Generalitat també, de controlar i de gestionar el Consorci. I l'interventor ens va dir que van volar 3,6 milions d'euros del Consorci, només del Consorci. Per tant, aquí han d'haver-hi moltes explicacions de què van votar, qui va votar, per què van donar poders, i nosaltres volem saber-ho. Per això demanem aquesta documentació. I també els hi avanço, lògicament, eh, doncs que tindrem compareixences suposadament noves a partir de la setmana que ve, s'obrirà un segon torn, nosaltres ja vam demanar unes quantes, vostès ja s'havien allistat, vam ser el partit doncs, que a més va demanar perquè volíem tenir tota la informació, tornarem a insistir en algunes, tornarem a plantejar algunes noves. I els hi avanço que després del que va explicar el senyor Carles Díaz respecte al conseller d'Obra Pública del seu dia, el senyor Puig, és absolutament inconcebible que el senyor Puig, conseller d'Obra Pública, que deia, el senyor, senyor, segons el senyor Carles Díaz, que reunia amb el senyor Millet per parlar de requalificacions a l'Ammella del Vallès, que el senyor Puig, que ja parlava de l'hotel als anys 90 i de l'operació de l'hotel, no vingui en aquesta comissió. Per tant, nosaltres instem al tripartit, al tripartit, a que deixi la Guerra Freda per passar a fer una comissió. I això vol dir que el senyor Felip Puig, com a conseller, ens ha de donar la informació, o desmentir o no, allò que va explicar el senyor Carles Díaz. Serà bo per tothom, perquè podem conèixer l'opinió directament de l'exconseller i podem saber si el que va dir el senyor Carles Díaz era veritat o no era veritat. El que no pot quedar és l'ombra i el dubte que els nostres consellers es reuneixen amb gent per parlar de no sé quines requalificacions i de l'hotel del Palau als anys 90. Nosaltres volem que vingui el senyor Puig. Qui més que volem que vingui? Ja ho hem dit, el senyor Castells, que vingui a la comissió a parlar del cas de l'hotel. Qui més? El senyor García Bragado. Que no és que ho vulguem només nosaltres, és que la jutgessa ja li ha demanat també que vagi. Per tant, tothom que tingui informació de la situació del Palau, siguin responsables polítics, han de passar. Perquè a mi el que no m'agradaria veure, des de Ciutadans considerem intolerable, és que tanquem aquesta comissió amb fals, i no hagin passat per aquí els responsables polítics que tenien la gestió de lo públic a les seves mans. Està molt bé portar empresaris, està molt bé portar interventors, està molt bé portar treballadors del Palau, ens han donat informació, però ara és el torn dels representants públics, ara és el torn d'aquells que es guanyen el dia a dia representant els ciutadans i que gestionen el diner públic. Ara és el torn dels exconsellers que tenien responsabilitats o dels consellers que la tenen han de venir, i ja farem el llistat quan tinguem la data del patronat, però creiem que els consellers de cultura successius dels últims 10 anys del, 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 del Parlament, perdó, del Parlament del Govern, han de venir. Per què? Perquè estaven com a representants de la Generalitat en el Consorci i en el patronat del, de la Fundació. Per tant, volem que vinguin els consellers de cultura, des del senyor Treserra fins al senyor Vilajoana. Ja ho demanarem, ja ho, ja ho concisarem. Però el que sí que volem segur és que aquells que gestionen el públic vinguin al Parlament. Ningú entendria com li expliquem als treballadors que van venir ahir del Palau, als empresaris que han passat per aquí, als interventors, com els hi expliquem que els consellers no vindran, que els responsables polítics no tenen la voluntat de venir, com els hi expliquem? Ningú s'ho creurà. La ciutadania no creurà les conclusions d'aquesta comissió si no passen per aquí els representants polítics. Per tant, nosaltres, amb la voluntat de saber la informació de primera mà, volem que vinguin aquests consellers. També, lògicament, ja ho he dit, el senyor García Bragado, el senyor Casas són persones que hi ja hem demanat i que han sigut tombades aquestes sol·licituds pel tripartit. Esperem que el tripartit, després del que s'està veient i del que estem coneixent via judicial, tingui la valentia i no siguin tan cínics ara de bloquejar també les compareixences aquestes. Per tant, si van parlar d'obrir un segon torn, ara és el moment de mullar-se, ara és el moment que el PSC, i especialment Iniciativa d'Esquerra, que s'omplen la boca de transparència i de tirar la manta, doncs que tirin de la manta. I tirar de la manta és que vingui tothom que tingui informació. Perquè Iniciativa, el senyor Herrera, el senyor Puigcercós van dient coses i van votant el contrari. Van dient, fent declaracions públiques als mitjans, que ells volen saber tota la veritat i aquí venen a saber només una part de la veritat. Per tant, a ocultar una part de la veritat a part de la ciutadania. Per tant, nosaltres creiem que s'ha de fer aquesta neteja. I finalment, i canviant absolutament de tema, eh, només volem fer una avaluació molt breu d'aquesta situació lamentable que s'està produint amb el debat del Burka i diem lamentable perquè des de Ciutadans ja fa un mes que vam dir i vam sol·licitar que hi hagués una regulació a nivell nacional d'aquesta llei que a les Corts es pronunciés, que el Congrés dels Diputats regulés. Ho va dir el senyor Camaño, que és ministre de Justícia, però sembla que el PSOE tenen un cacau intern per variar amb aquest tema, doncs que ara la senyora Pajín diu una cosa, la senyora Aido diu una altra, la senyora de la Vega diu una altra, sisplau, una mica de serietat. Estem parlant d'un tema de drets fonamentals que afecta a la igualtat d'home i dona, que afecta a la seguretat pública i, per tant, creiem que s'ha de regular ja. I el que no podem veure és més mocions d'oportunistes i d'alguns partits oportunistes que van fent d'això una causa local i que van fent mocions i barallant-se pels pobles aviam qui la diu més grossa o aviam qui fa la moció més, més dura. No? Per tant, perquè no hi hagi la, la millor eina contra la xenofòbia, la millor eina per a la convivència és regular l'ús del burka als espais públics. I nosaltres ja hem dit el què? Que el Burca el no ni cap, allò que es converteix en una presó en definitiva per aquell que ja no pot veure ni tan sols la realitat del dia a dia perquè porta els ulls tapats en un espai públic, en un món occidental i en una democràcia, doncs ens sembla que ha de ser regulat a l'espai públic, a l'espai privat, cadascú que faci el que vulgui. Nosaltres eh, volem posar de manifest la necessitat d'aquesta regulació i que ens sembla, la veritat, bastant lamentable el debat que alguns partits estan fent interessadament, tàcticament, per cobrir espais. És un tema fonamental. Se'ns critica moltes vegades, i amb raó, que els partits polítics i els polítics no gestionen les coses amb temps i amb prioritat. Si tenim un problema que comença a sorgir i que és cert que de moment és una minoria, però que és un problema, com és el tema del Burka, el que hem de fer és avançar-nos. El que no podem esperar és que hi hagi milers de persones afectades per l'ús del Burka. Què farem? Com sempre, legislar en aquest país després que surtin els problemes? O intentarem regular-ho perquè hi hagi convivència i tothom entengui quines són les regles de joc per a... en democràcia? Nosaltres pensem que és millor regular-ho i no esperar dos anys, tres anys o quatre anys amb l'avenç de determinades polítiques fonamentalistes. Per tant, nosaltres creiem sincerament que s'ha de regular creiem que és un espectacle lamentable que estan donant alguns partits polítics i li demanem al govern d'Espanya, lògicament, que deixi de fer debats públics i legisli, que és el que li toca a la llei de llibertat religiosa o amb qualsevol altra llei, que hi hagi una norma pública on es digui com s'ha d'usar o no el burcà en l'espai públic i res més, si tenen alguna pregunta o necessiten algun tall castellà, doncs estaré encantat de de respondre. Ls.